Us presentem la col·lecció de càlcul i problemes de la col·lecció 9-7. Els quaderns de càlcul van del número 1 al número 10. L'objectiu d'aquests quaderns és aprendre el càlcul de sumes, restes, multiplicacions i divisions. Aquest tipus de quadern permet un treball individualitzat i respecten el ritme particular i d'aprenentatge de cada alumne. Al finalitzar cada quadern hi ha un autocontrol on es pot comprovar els avenços. A cada una de les pàgines hi ha exercicis amb dibuixos, en els quals s'amaga un cargol amb l'objectiu de potenciar la concentració i agilitat visual dels alumnes en la seva localització. Tenim a disposició de l'equip docent el quadern del professorat, on hi ha el solucionari dels quaderns de càlcul i problemes des del número 1 fins al 20A en un únic quadern. La col·lecció de problemes va del quadern 11 al quadern 20A. L'objectiu d'aquests quaderns és aplicar les sumes, restes, multiplicacions i divisions als problemes.